La setmana passada vam visitar la presó Model, on es feia precisament, i s'està fent fins al març, una exposició sobre el Tribunal d'Ordre Públic, que és una exposició molt interessant, que us convidem a que visiteu. També la setmana passada va tenir lloc un acte d'homenatge a les persones que van lluitar contra el franquisme, persones de la Universitat de Barcelona que van lluitar al franquisme. I amb aquest motiu podeu visitar també i consultar l'exposició de llibres, que es poden consultar, de llibres que tenim aquí a la facultat, a la biblioteca de la facultat, d'escrits, experiències i estudis sobre la lluita antifranquista. Esteu convidats a participar en aquestes activitats. De vegades pensem de per què la importància de la memòria històrica o memòria democràtica. Des del meu punt de vista, la memòria no ens importa tan sols per les persones que ja no hi són o per les persones que s'han fet grans. Ens importa per les persones que vivim, per les persones que hem d'assumir la nostra responsabilitat sobre el tipus de societat que tenim i el tipus de societat que volem tenir. Visitant l'exposició sobre el Tribunal d'Ordre Públic, algunes de les companyes, ja amb 70-80 anys tenen, que van estar empresonades a la Model per raons polítiques, ens explicaven que els motius pels quals van estar empresonats a la Model era per defensar el dret a la reunió, el dret a protestar en contra del règim franquista, el dret a tenir una vida digna. Drets que acabada la dictadura es van convertir en drets fonamentals recollits en el nostre text constitucional. Ells i elles deien que no eren herois, i no volien ser ni herois ni heroïnes. Eren persones que lluitaven per el que consideraven que eren uns mínims de dignitat de la vida en grup. Per aquests motius no hem de perdre la memòria del que ha estat i hem de continuar lluitant per al model de societat en el que volem viure.